El nom Aura vol dir vent suau i favorable. El nom va ser un encert, perquè la sort i el vent a favor ens han acompanyat en tot el camí al llarg dels 25 anys. Moltes coses. Primer, que ens ha portat uns treballadors compromesos, que fan una bona feina, i que la veritat és que ens aporten molt en quant a treball com a tal. Després, a nivell de relació, doncs ens ha ajudat a conèixer que hi ha gent amb capacitats diferents que poden aportar molt dins un lloc de treball. Nosaltres busquem doncs persones de tot tipus, no? Perquè tenim tot tipus de feines. I les persones que ens han vingut a través d'Aura ens han ajudat a ser doncs, potser més pacients, ens han ensenyat a treballar d'una altra manera, ens han ensenyat a ser més pausats, inclús més serens. I tota l'organització se n'ha beneficiat, evidentment. I crec que ens hem tornat com més solidaris i valorant les diferències entre les persones de forma positiva. Hi ha bons professionals i que jo animo a la gent a que conegui Aura i que s'impliqui amb Aura. Perquè crec amb el projecte i crec amb els treballadors que esteu allà ajudant cada dia els nois. Pues que s'animin a venir a Aura, a conèixer els professionals, a conèixer el que vosaltres oferiu a les famílies i que les famílies diguin sí, volem venir a Aura però ens ofereixen això i això. Aura va ser un projecte pioner i arriscat, en un moment en el que les persones amb discapacitat tenien molt poques oportunitats. L'Albert ens ha aportat molta sensibilització dins de l'organització. Creiem que aquests projectes han de formar en valors i nosaltres com a escola doncs, és una prioritat que tenim davant de l'alumnat i del professorat. Creiem que participar en projectes com a Aura sensibilitzen dins de l'organització. Si alguna persona pensa que això li pot portar temps o més feina, crec que el projecte d'Aura realment dona molt de suport, tutorització als alumnes i ens guia com a empresa amb el desenvolupament de les seves tasques. Aura no és una agència de col·locació i no entenem el treball com un fi en si mateix, sinó com un mitjà per assolir la realització personal d'un projecte de vida. La nostra relació amb Aura es remunta al 2012, va ser inicialment un període de pràctiques i bueno, va ser un projecte d'incorporació amb algú amb síndrome de Down i precisament volíem que fos la Fundació Aura. La Laia ens ha demostrat que tenir una discapacitat no significa pues, no arribar als nivells òptims de treball, una persona molt tenaç, molt constant, que valora moltíssim la feina, valora moltíssim els companys, té bona relació, tot és positiu. Gràcies a l'ajut d'Aura, nosaltres hem pogut complir amb el que és una responsabilitat nostra, que és integració de persones doncs, de qualsevol sector a l'hotel i, evidentment, el suport i l'acompanyament que Aura ens ha ofert sempre amb les persones que hem tingut treballant a l'hotel ha sigut decisiu per la correcta adaptació de les persones que venien. La forma que tindria d'animar altres empreses amb persones doncs, amb discapacitat seria que entenguessin la importància per l'empresa, també, no només el fet de complir amb un requisit que és, evidentment, donar oportunitat, sinó els valors que això ens ha portat, no? Els valors com el respecte, la confiança, el treball, el dia a dia, lo important que és el dia a dia amb cadascú de les persones que treballem i sobretot la satisfacció, no? La satisfacció de tenir persones a l'equip que s'han integrat molt bé i que ens ajuden a ser millors persones, també.
l'Enric, si té una carta per tu, dona igual que tinguis la porta tancada, dona igual el que facis, que trobarà la manera d'arribar i entrar i donar-te-la. Vull dir, també en els moments en què relativitzes molt les coses, no? Perquè hi ha moments de tensió, de més o menys tensió durant el dia a dia, com suposo a tot arreu, ell t'ajuda a agafar i trobar aquest punt de que quan el veus amb ell, bueno, tot es relativitza i tothom acaba reaccionant d'una manera molt millor. Jo crec que això aporta, a més, als empleats, que en aquell moment era tot un equip nou que havia d'entrar, una manera de pensar i una demostració dels valors de companyia i el que volem que els nostres empleats entenguin i facin seu, no? Convido a tots els empresaris a tenir una experiència amb Aura. La veritat és que, a diferència d'altres entitats, el treball amb suport que rebem cada dia fa que et puguis oblidar pràcticament que tens una persona amb discapacitat. Ajuden en qualsevol cosa. Cada cop que hi ha hagut un problema, cada cop que hi ha hagut qualsevol cosa que s'hagués de discutir i que s'ha de gestionar, sempre estan allà per estar al nostre costat. I la veritat és que no puc més que dir que és una experiència espectacular. Ha aportado mucha alegría, ha aportado una sensación de bienestar para todo el grupo y también ha aportado un valor añadido frente a nuestros pacientes. Están contentos de ver a una persona como Georgina, que atiende las necesidades más de comodidad, las revistas, los baños, que estén contentos, que estén cómodos. Es muy positivo para todas las personas que conforman la empresa y es muy, muy positivo en la relación con los clientes. L'any 1989 va començar amb 8 participants, 4 nois i 4 noies amb la síndrome de Down, i van ser ells qui van trencar els tòpics, prejudicis i barreres que els impedien entrar al món laboral. La missió del projecte Aura ha estat i és ajudar a millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual mitjançant la inclusió social i laboral, seguint la metodologia Treball amb suport. El patrimoni d'Aura és un equip de professionals compromesos amb la missió i que acompanyen els participants respectant les seves diferències i ajudant-los a potenciar les seves capacitats. Cada participant d'Aura és un projecte de vida únic i rep un programa personalitzat en el que ell és el protagonista. Han sigut 25 anys que han servit per demostrar que tothom, si vol, pot treballar en una empresa ordinària. Només cal aplicar la metodologia Treball amb suport i crec que s'ha demostrat sobradament que això és possible. De 8 nois que van començar el projecte Aura, actualment més de 150 estan treballant amb empreses ordinàries, en contractes, i crec que és el que ells volen, no? I per tant és el que Aura s'ha proposat. Sí, sí. I tant. Tenir una feina per una persona amb discapacitat significa gaudir dels mateixos drets, oportunitats i obligacions que la resta de treballadors. El paper dels empresaris ha estat determinant per Aura. La seva mentalitat receptiva, oberta, emprenedora i solidària, obrint-nos les portes i oferint-nos la seva confiança, han estat el pilar fonamental. Aura ha aportat uns quants grans de sorra per aconseguir que el treball amb suport sigui una opció elegible per a moltes persones amb discapacitat que ara tenen un lloc i un paper actiu a la societat de tots. Queda molt camí per fer, però ja no hi ha marxa enrere i ens omple d'orgull haver estat pioners acompanyant els primers 8 participants que s'han convertit en prop de 200 persones contractades. Ara sí que ens fan falta més empreses, bones com les que ja tenim, que formin part d'aquest projecte.
Para mí, tener un trabajo significa mucho, porque me ha dado autonomía, seguridad, ganas de cada día mejorar día a día, sentirme realizada, cobro un sueldo a final de mes y está para mantenerme, vivo sola, me organizo yo sola todo. ¿Vale? Me gustaría, de algún modo, agradecerles toda la dedicación y el apoyo que le han dado a mi familia y a mí en sus momentos, porque yo no era así, era muy difícil. Pero mira, esa es la vida, ¿no? Volem seguir oferint la mateixa qualitat, la mateixa metodologia, que ha sigut clarament útil per acompanyar-los a les empreses ordinàries, i convidem a més empreses a formar part del projecte Aura. Nosaltres som una escola i... No, però abans no va sonar malament, no va sonar malament. Vale. Bueno, espera. Aplaudo? Sí. No. Molt bé. Vale? Veniu a formar part d'Aura. Somrient. Quan ella digui això, somrieu, vale? Vale? Sí. Gravant, una, dos, tres. Empreses, veniu a formar part d'Aura. Molt bé. Ok, ja ho tenim.